Hem vist com crear la nostra pròpia geoinformació i amb aquell mapa ràpid de situació, també amb línia, també amb àrea, crear geoinformació. Hem vist que a més ens la podem descarregar per continuar-li donant vida més enllà d'Instamaps. Però moltes vegades la geoinformació nosaltres, amb la base en geo o sense ella, i ara veurem exactament què vol dir això, moltes vegades ja la tenim. Nosaltres el que volem és tenim un dataset i el volem utilitzar. Vale. Pues, nosaltres com a experts en cartografia el que havíem d'aconseguir és que tot això que a vegades és cometes difícil per l'usuari de carrer, que no sap què és un GPX, un KML, un Shape i tot això, nosaltres havíem de posar tot el nostre coneixement perquè algú pugui treballar sense saber ni què és un GPX, ni un KML, ni un Shapefile. I això és el que hem intentat. I aquí està tot el tema de la càrrega de dades. Anem a parlar en concret d'aquesta segona degradació de la columna, de la barra de l'esquerra, que és la càrrega de dades. Aquí, com sempre, podem apretar aquí i carregar les dades que us diem aquí. Una sèrie de formats que fins ara són els que s'han demostrat més interessants pels usuaris. Si n'hi ha algun que ens hem deixat i vosaltres ens demaneu avui a l'enquesta que tots voleu el format C3PO, posarem el format C3PO. En tot cas, aquí us diem formats suportats, KML, KMZ, JSON, potser no el coneixeu aquest, però des del món de la informàtica web geolocalitzada és clau, és l'arxiu que nosaltres utilitzem per darrere d'això és GeoJSON, que ho sapigueu, només que us soni, Shapefile, sempre comprimit, GPX, que és el format dels tracks estàndard de GPS, del món GNSS, hauríem de dir, GPS, Galileu, totes les constel·lacions que hi ha avui, Beidou, CCB, XLS, que al final és un format que per nosaltres, usuaris de carrer, és el més conegut de tots aquests que tinc aquí, per tant nosaltres també havíem de ser capaços d'oferir-vos la possibilitat de treballar amb un XLS, amb un TXT. Vale, però més enllà de carregar amb el típic navegador, nosaltres vam pensar que la interacció més bàsica, disculpeu, que la interacció més bàsica era que havíem de fer que es poguessin arrossegar les dades amb molta facilitat. Nosaltres ens hem preparat aquí una carpeta amb un conjunt de geoinformació que és la que utilitzarem ara. I per començar, doncs, podem començar arrossegant sobre Instamaps un track GPS. Per exemple, aquest. Diu Llobera per Terres per la Llacuna. Aquest amb el mòbil vam fer un track, una excursioneta amb els meus patufos, el vaig gravar, l'he baixat i és aquest GPX que teniu aquí. No sé si algú, els excursionistes tots sabeu que és un GPX, és la GES de GPS, per dir-ho d'alguna manera, són tracks GPS. D'acord, la càrrega hauria de funcionar només amb el fet d'arrossegar sobre Instamaps des de la carpeta aquest arxiu. Si hem estat capaços, i això està carregant, veieu les boletes d'Instamaps com donen voltes, això hauria de ser capaç de carregar aquest arxiu. Aviam si és veritat, perquè trobo que triga massa, perquè és un arxiu petit. Aquí ja us dic una cosa, nosaltres, aprofito que triga, nosaltres treballem una vegada al mes, pugem a producció, li diem, pugem a producció tots els canvis que fem sobre Instamaps. Anem treballant tot el mes i un dia del mes, pum, hi ha noves funcionalitats i noves coses sobre Instamaps. No sé què passa, ara ho mirarem. Una de les coses que hem incorporat és aquests temps d'espera. Aquí estan passant moltes coses. Aquestes dades d'aquí no s'estan en aquest ordinador. Les estem enviant als servidors del cartogràfic, les estem convertint a GeoJSON, estem fent una sèrie d'aplicacions per poder-vos mostrar després, ja com a dada des d'Instamaps, doncs, aquesta informació. Estan passant coses i triga. I l'usuari, evidentment, acostumat al programari desktop, que això hauria de ser ràpid, per web sempre triga una mica més. Nosaltres, com que el que espera desespera, ara el que fem, hem millorat aquestes boletes i us explicarem des d'aquesta pujada d'aquest mes, us expliquem què està fent. Almenys sapigueu, estic enviant dades, estic carregant dades, estic convertint dades i amb quatre sagetes aneu veient l'evolució. Bueno, anem a veure què ha passat aquí. Això no hauria de trigar tant. Fem un F5. Hem dit que teníem una tecla màgica que és F5. Doncs l'utilitzem. Com que estic logonat, bueno, en tot cas aquí no hagués estat problema, però veieu que no he perdut la informació pel fet de fer un F5, d'acord? Tornem a fer el mateix, però proposo que ho farem un altre track. Després mirarem per què, Després mirarem per què això. Si passa dos tracks, potser el problema és nostre. Si passa amb un track, potser el problema és del track. Torno a arrossegar, en aquest cas el track d'aigua freda al Pla de la Calma.
Ara sí. Bueno, després mirarem, eh? Aquí venim a aprendre, que hi hagin problemes, perquè aquests problemes que ens trobarem aquí, després no us els trobareu allà, eh? Quan ja estigueu sols davant del perill. Veieu que aquí han passat dues coses. Una, que hem carregat l'arxiu, i dos, que ha fet zoom sobre l'arxiu. O sigui, la interacció visual amb l'usuari és per nosaltres clau per anar explicant a l'usuari què està passant. La primera versió d'Instamaps es carregava l'arxiu, però en un altre lloc geogràfic, no en aquest mapa que tinc en pantalla, i per tant l'usuari s'espera allà, aviam què passarà. No, escolta, potser és interessant, i així ens ho deia l'usuari, fer un zoom a l'àrea perquè ell pugui veure amb tota conseqüència què és el que hem carregat. Doncs hem carregat això, hem carregat un altre track, que surt de la bancó d'aigua freda i també passa per allà a tocar del pla a la calma. Aquest és un track agafat des del GPS, no és un track generat per l'usuari com hem fet abans des d'Instamaps, sinó que estem fent el procés invers, no? Un track. Evidentment això ens ha generat una capa, que és aquesta, polyline, és una polilínia, track d'aigua freda al pla a la calma. Vale. Aquí, de tot aquest nom que nosaltres us proposem, vosaltres segurament no us interessa tot això, sinó que podem deixar això de la polyline, ho traiem, deixem això o l'escurcem com volem, és part del GR5. No? Doncs aquest és aquest track. Aquest track se'ns ha fet en groc per la raó que abans parlàvem, perquè tinc simbolitzat això en groc. Si això jo ho hagués simbolitzat amb un altre color prèviament, directament s'hagués carregat en aquell color. Ah, en tot cas, te marques que amb aquesta cartografia que tens, que ja en parlarem, de la cartografia, no es veu aquest track. Però, escolta, vale, fem, diem-li que volem canviar l'estil i diem-li que, a més, el vermell segurament serà un color que es veurà més. Veieu que, inserit en aquest track, el GPX té la funcionalitat o la possibilitat de tenir una sèrie d'informació aquí, d'aquesta descripció que duia el propi track. Nosaltres la recuperem i aquí us l'ensenyem tal com la duia. Això, les primeres versions d'Instamaps no ho feien, només recuperaven les geometries, només el track. Ara som capaços d'això. Més enllà, i vaig a tornar a fer un error, però he dit que ho faria i ho faig. Aquell track s'hauria de carregar. Anem a tornar-ho a provar. Depenent de la xarxa, depenent de moltes incidències, en web és una limitació que tenim. Però bueno, cada dia més petita d'alguna manera, no? Llobera, Terres per Llicuna. Bueno, si d'aquí 30 segons això no ha carregat, direm que passa alguna cosa amb el track i em diré, oh, sí! Estic a l'Alt Urgell, ara me n'he anat allà a Llobera, allà a Alinyà, Fígols, municipi de Fígols i Alinyà. Veieu aquí dues coses interessants. I una és que en el track hem recuperat també la possibilitat de, i això no ho feia al principi en el GPX, en aquest tipus de format, que a part del track de la línia hem recuperat els POIs, els punts d'interès. La ruta aquesta té una sèrie de punts d'interès que algú ha marcat com a interessants i són aquests d'aquí, i això també som capaços de recuperar-ho des de la informació del track. És un waypoint, es va fer en aquesta el 2015, el mes de maig, i aquesta és la informació que tenia. Si en tingués més, recuperaríem més informació. Se'm sent des del micro? Ara sí, i ara no. Pues dieu. Sí? I ara? I ara? Ara sí. Ara sí. I ara? I ara? Bueno, això hauria de nou. Què m'ho faré? Vinga, saco. Ara? Ara sí? No? Més amunt? És bo. D'acord, doncs vinga, seguim. Ja tenim, hem estat capaç de carregar dos GPX, un que tenia waypoints i un que no en tenia. Jo aquí, evidentment, sobre aquest mateix GPX, podria afegir, ostres, aquest GPX l'he baixat jo de qualsevol de l'interessantíssim lloc de Wikiloc. Pues vale, és una wiki, Wikiloc és una wiki, puc reutilitzar aquestes dades. El senyor Remot ens deixa. Doncs aquí jo podria editar una sèrie d'informació, de canviar el color, de fer una sèrie d'edicions. Sobre la capa aquesta de punts, ara em focalitzaré la capa punts, que és aquesta que ha aparegut com a marker. Si els desactivo, veieu que se'n van els punts d'aquest d'això. Us vull ensenyar una de les funcionalitats que també vam anar incorporant i que segurament haurem d'anar desenvolupant, que és que tot això es pot recuperar també en funció taula.
final havies, aquesta edició punt per punt, anant als punts, obrint, editar, no sé què, la gent ens anava dient, escolta, és una mica farragós, no? I vam dir, bueno, potser recuperar la informació com a taula i permetre l'edició, aquest punt no es diu marcador, sinó que es diu, no sé si és el punt que toca, però allà hi ha una cosa preciosa que us recomano, que és l'aigua neix. És una surgència natural que dona aigua a Llobera i a Linyà i a tota la vall aquella. Doncs ja tinc això canviat des d'aquí. No he hagut d'anar al punt corresponent a l'aigua neix, sinó que us permetem fer això. Això ho hem de desenvolupar, eh? Seguirem. Fixeu-vos en una cosa, també em permet fer un zoom sobre el punt. Ara, veure si he endevinat l'aigua neix. Canviarem el d'això? No l'he endevinat. L'aigua neix és aquí. L'aigua neix és aquest, però és igual. Veieu que he estat capaç de fer també anar al punt des de la d'això. Tornem a obrir perquè hi ha una altra cosa molt interessant a dir aquí. I és aquest botonet d'aquí. També va ser una cosa que vam pensar que seria interessant. Com a taula, aquí també hi ha una informació que un cop editada pot interessar a l'usuari. Recuperar no com a geoinformació, senzillament com a informació. La geoinformació també té lloc de recuperació, però aquí estem parlant d'una taula alfanumèrica. I aquí teniu aquesta informació, podríem salvar aquí un JSON, no? un JSON, sense coordenades, amb un CSV, amb un Excel. Això, tal i com veiem la taula, la podem recuperar per si la volem utilitzar més enllà de la vida d'Instamaps. A Instamaps no s'acaba la vida, això ho tenim claríssim. L'únic que és Instamaps és un possibilitador per facilitar-vos accions que nosaltres amb la nostra expertesa us podem facilitar. Però vosaltres amb el vostre coneixement i la vostra informació heu de poder anar molt més enllà. Molt bé, ja hem carregat un GPX i a més això ens ha permès una sèrie de funcionalitats. Puc editar jo aquests punts? Doncs hauria de poder, no? Anem a veure. No sé si és veritat. Sí, jo els puc editar i els puc moure. Si un punt que jo he heredat d'un GPX que he baixat de Wikiloc o m'he trobat a la xarxa, si poseu Pla de la Calma, Filetipe 2 punts, GPX a Google, us surten un munt de GPX. No? Pues l'he recuperat d'allà, pues el puc editar, com us deia abans, puc perfeccionar el track, però també puc editar els POIs, puc afegir els meus POIs. Aneu veient una mica en conjunt de les coses. Per nosaltres un GPX és molt fàcil, amb tot que hi ha hagut el problema, però és molt fàcil, perquè GPX és un format que ja té les coordenades posades a dintre. Treballa amb longitud i latitud i això, part del format, ja té aquestes coordenades. Ja veurem que hi ha altres formats que no tenim aquest problema. Que, perdoneu, que tenim el problema de que no hi són les coordenades intrínseques en el format, com un XLS, no? Un arxiu d'extra. En tot cas, anem a veure un segon format molt utilitzat, perquè evidentment els senyors de Google tiren d'ell, és el KML-KMZ. És el format de Google Earth, oi? Wow. Sabeu la diferència? Per si qui no la sàpiga, un KMZ és un KML comprimit amb un zip. Si jo d'aquest arxiu li canvio l'extensió KMZ per zip, botó de la dreta, descomprimir zip, m'apareixerà el KML. O sigui, l'únic que fem és comprimir i canviar-li l'última lletra. Ho sapigueu, eh? Perquè en algun cas va bé. Aquest format és un altre format d'aquests fàcils que ja porta la geo, les coordenades a dintre. I per nosaltres això ens facilita molt el d'això. El que passa és que aquest format no només porta coordenades, sinó que porta absolutament tantes coses que després ens complica molt la vida. Un KML nosaltres el podem fer molt senzillet. Però també hi puguem posar allà dintre codi HTML, fotografies, tota mena, vídeos... I això, per la gent que estem intentant obrir aquest arxiu, quan es complica aquesta cosa, ens fa molt difícil la tasca. Ja veurem que és una de les coses que haurem de seguir desenvolupant, però tenim una sèrie de limitacions. Per exemple, anem a arrossegar i del que es tracta és de fer això. Aviam si colo per aquest forat. Sí, en la que sí... Està anant al cartogràfic, estem fent totes les coses que estem fent, estem tornant i... Vinga. No ha carregat? No. Molt bé. Per què no ha carregat aquest KML? Anem-ho a veure i ara ho veureu vosaltres. L'obro. L'obro amb el Google Earth, que és el programari propi d'això. I ara posareu en valor el que us estava explicant. No. Pum.
No cal que, bueno, si voleu, faria el track sobre la zona aquesta, és això d'aquí, és un track que hem aconseguit de qualsevol lloc, amb una sèrie d'informació. És aquest track d'aquí. I aquí veiem que té una sèrie de trails, de tracks, de camins i una sèrie de waypoints, de geoinformació punt. Pues de la mateixa manera que amb el GPX hem estat capaços ja d'agafar el track, separar-lo amb una capa, agafar GPX, els POIs, punts, separar-los amb una altra capa, aquí encara us demanem que el procés el feu vosaltres. Perquè hi ha encara més informació com un GPX. I llavors l'únic que us demanem, hores d'ara, aviam si el mes que ve, o en poc temps som capaços de canviar. I és que seleccioneu el path, per exemple, i guardeu, guardar com, doncs path d'això, ho farem en el propi desktop, salvar. Si això ha estat capaç de fer-ho bé, ara sí que aquesta path, aquesta geometria, ja sense tota la informació de codi HTML, perquè això, si cliques al punt, obre una pàgina web, etc etc, i tot està allà dintre, això per nosaltres és molt difícil de traccionar i ensenyar Instamaps. Després ho veurem, tot el tema de webs en Instamaps, també veurem coses. Però és molt d'això i encara no ho tenim desenvolupat. Estarà, sí, és això. Si ho demaneu tots avui, demà ens hi posarem. Sí, és la manera que us explicàvem de treballar. De fet, hi ha un aspecte que nosaltres sempre comentem d'Instamaps, no? I és el fet, nosaltres el que volíem a Instamaps és que vosaltres feu els vostres propis visors. Per què? Perquè nosaltres rebríem moltes peticions de fer visors i dèiem, bueno, com a grup de desenvolupament, fer un visor aporta un valor relatiu. Fa 10 anys sí que la portava, perquè no hi havia molta gent que fes visors i tal, a data d'avui això està més que superat i no aporta cap valor. Però hi ha una cosa que és important i és que quan nosaltres rebíem una petició per fer un visor de X, el primer que fèiem era agafar les dades, preparar-les, cuinar-les una miqueta per poder introduir-les a un visor i que allò funcionés d'una forma àgil i la visualització fos potent. Amb Instamaps el que estem pretenent és que aquesta preparació de dades d'alguna manera sigui la mínima possible per part de l'usuari, perquè entenem que és feina que l'usuari doncs, no hauria de fer. Però sí que és veritat és que hi ha tanta casuística que anem pas a pas i aquí és on passa això. Llavors, per determinats tipus de dades i sobretot per determinats volums, el que sí que recomanem és que d'alguna manera, si coneixeu les dades i les podeu preparar d'una forma adient perquè puguin treballar de forma eficient, sempre us funcionarà millor. Com a mínim ara, d'aquí un temps esperem que cada cop hagueu de fer menys feina. Però la idea és aquesta. És exactament el mateix que es feia abans, quan algú ens demanava un visor i havíem de preparar no només el visor, sinó fer tota la cuina de les dades. Sí, hem estat capaços finalment, això us ho dic perquè molts de vosaltres potser heu intentat ja pujar un KMZ, hi ha KMZs que pugen sense problemes, hi ha KMZs que ens entren en el bucle. Entren en el bucle perquè tenim tanta informació a dintre i tan estranya que nosaltres encara no hem tingut el temps de desenvolupar, que és el que deia. Però veieu que si amb el Google sabeu, salveu la part que us interessa, sou capaços també d'arribar finalment a poder tenir l'altrac o els waypoints separat sense codi HTML i sense tantes d'això. O sigui, KML, KMZ ja l'hem consumit també des d'Instamaps. Aquí el tenim. Aprofito que tinc aquí tot això molt brut per acabar-vos de dir que bueno, podem eliminar les capes que no ens interessen perquè això ja comença a semblar d'això, farem neteja, si no... Jo sóc d'aquells que té 50.000 capes i al final acabes... Bé, és igual, deixem aquestes de moment i ja anirem fent. He borrat aquest track, tornem a la zona del Pla de la Calma, etc. Molt bé, anem a estirar un altre format. Doncs anem aquí a la carpeta, aviam, què teníem. Quin estirarem ara? Un shapefile. Estem amb un... Aviam, puc preguntar? Quants de vosaltres treballeu amb shapefile normalment? Doncs molts, però segurament no massa més de la meitat. Shapefile és un format molt específic del món cartogràfic o de la gent que treballa amb geoinformació normalment. Per què no m'ho dieu, això? Se'm sent ara bé? Sí. Val. Doncs, val, molt bé. Aquí tinc un arxiu que es diu SD Àrea Salut, que vam estirar d'un determinat d'un portal de dades obertes, sembla recordar aquella de Lleida, i han cipejat, perquè un shapefile no és un arxiu com KML, com GPX, que va sol, sinó que porta el SHT, la mare, però porta una sèrie d'amics
que ha de tenir sí o sí, de fet no tots aquests, el PRJ no cal, però ha de tenir una sèrie d'informació i tot això nosaltres, com que necessitem quatre arxius, necessitem que ho pugeu junt. Per això us obliguem a cipejar-ho. Però bueno, i a més hi ha d'haver-hi només un CIP, perquè si fiqueu dos shapefiles a dintre del CIP és una mica aliat. Però bueno, us ho dic per si us passa. No, un CIP per cada shapefile i el shapefile ha de contenir shapefile i sus amigos, d'acord? Doncs pues el tenim aquí. I això és un arxiu que és conté unes dades. Anem a arrossegar-lo, d'acord? Arrosseguem. Molt bé. Així com el GPX sempre el GPX, ara entrarem en un món que alguns diré guai, ja entra massa tècnic, però intentarem no fer-ho gens tècnic. Sistema de referència cartogràfic. Tots sabeu el que és la longitud i la latitud, tots, la majoria deveu saber que són unes UTM, però no sé, hi ha milers de sistemes de referència cartogràfica. Nosaltres hi ha alguns d'aquests formats que sabem quina referència tenen. GPX és 4326, treballa amb geogràfiques, longitud i latitud. També KML també funciona d'aquesta manera. Però hi ha una sèrie de formats que poden estar en multitud de sistemes de referència cartogràfica. I nosaltres necessitem, perdoneu, que ens ho digueu. Per això aquí us obliguem a dir-nos quin és. Sí? Ho heu de saber. Si ho sabeu, serà molt fàcil. I si no ho sabem, ens pagarem una patacada. Però ja estarà bé, n'haurem après també, no? És el que es tracta aquí. Aquí tenim el sistema de referència actualment a Catalunya, des de fa un any, és el UTM ETRS 89. Doncs anem a provar si aquestes coordenades són actualitzades en el sistema de referència. Si no funciona aquest sistema de referència, hi ha una matxacada, us sembla? Digues, digues. Suposo que ja us ho han demanat, però clar, si porta el PRJ... Ja ens ho han demanat. Issue 225. Sí, merci. Sí, sí, si hi ha el PRJ, l'arxiu PRJ és el que informa d'això. Si hi ha el PRJ hem de ser capaços. Sí, molt bé. Molt bé. Bueno, doncs pues sí, hem estat capaços. Oh, no ho sé, hem estat capaços. Vosaltres creieu que això quadra del tot amb la geoinformació de sota? Veieu el riu? Oi que no acaba de quadrar? I a més hi ha un desplaçament, això està molt bé, sempre ho faig perquè s'ha de saber. Sempre que hi hagi un desplaçament de les dades de 200 metres, és la diferència entre el sistema de referència que teníem abans, ED50 UTM, amb el sistema de referència que tenim des de fa un any perquè ens vam adaptar al d'Europa. Per tant, si veieu que les dades, ui, això se n'ha anat a dalt a la dreta una mica, què passa? O a dalt a l'esquerra, depèn del camí. Pues, segurament ens hem equivocat de sistema de referència. Agafem i ho traiem. Traiem aquesta capa, esborrar, veure una comprovació visual que les dades estan al lloc on toca és una cosa que hauríem de fer tots. Nosaltres podem aplicar tota la ciència, però al final hem d'anar comprovant també què fem. Tornem a la carpeta, tornem a arrossegar aquesta mateixa d'això, però ara no li diem que està actualitzat el sistema de referència d'avui, sinó que és el sistema de referència antic, ED50 UTM. Processem l'arxiu i fem zoom. Bueno, ara el riu tampoc s'adapta molt, però bueno, això és un sistema, depèn de la base això amb què s'hagués generat, però el carrer aquest talla per on ha de tallar. Sí, ara jo crec que sí que tenim encaixat. Especialment quan treballeu amb arxius UTM, aneu molt alerta si són de fa un any o no són de fa un any, si estan actualitzats al nou sistema o no estan actualitzats al nou sistema. Molt bé, doncs hem pujat aquest arxiu. Aprofitant que hem pujat aquest arxiu, farem una clicada d'ullet aquí. Començarem a estilitzar coses. No explicaré tota la d'això, sinó que ja entrarem aquí. Aquest arxiu, si el cliqueu, a qualsevol d'aquests, fixeu-vos-hi que són una sèrie de polígons que corresponen a les àrees. Agent de sanitat, àrees de què? Bàsiques de salut. Àrees bàsiques de salut de Lleida, molt bé. Així m'agrada. Doncs aquí hi ha una sèrie d'això. Ah, mira, ha sortit un altre tema interessant. Hi ha un tema de codificació. El jardí, la I amb l'accent, no ha estat capaç d'entendre-la. Per què? No sé si us hi heu trobat mai, és un merder, segurament tots ens hi hem trobat. Jo us diria que ho treballeu sempre amb la codificació UTF-8,
i us salvareu de moltes coses. Però molts dels arxius que sou hereus i que no heu fet vosaltres venen a Mansi o amb altres codificacions. Nosaltres a Instamaps treballem amb UTF-8. Amb el que aquest arxiu, si us voleu estalviar de treballar, feu el Notepad++, per exemple, i el reconvertiu. Una mica feixo que un DBF en aquest cas. Però bueno, però aquí a Instamaps, bueno, tractant-se de que només tenim això, doncs nosaltres sempre podríem editar aquest punt. Perdoneu. Bueno, volia... He fet edició de les geometries, perdoneu. Mira, més fàcil, aquí. Anirem aquí, li donarem la taula. I aquest... Ah, hi havia un segon. Aquest històric. Doncs editarem aquest històric. D'acord? O sigui, tenim moltes dependències. La informació, si volem recollir tota la geoinformació que hi ha en el món, ve molt variada. Nosaltres podem anar intentant polir, però evident, veureu que us van passant coses d'aquestes i mica en mica les anem polint. Quan portem desenvolupant 2 anys Instamaps, arribarem? Més? Més. Bueno. Segurament no tindrem resolt. Jo no tinc la resposta, però potser ell sí. Ah, arribarem o no espera, arribarem? Molt bo. Bueno, que sapigueu, no us ha d'espantar. Si són molts la informació que teniu, feu des de fora, canviant la codificació a l'arxiu que arrossegueu. Si són 2, ho canvieu aquí en el format taula i ja està. Ja tenim això. Deia que me n'anava aquí a triar l'estil del mapa, perquè amb aquesta informació, clar, això, vale, sí, m'has pintat aquí d'una sèrie de colors que no sé exactament què són. Bueno, amb un sol color. Nosaltres podríem, sobre aquesta capa, dir-li que estilitzi això amb coloraines. Sí? Fixeu-vos que quan jo clico en aquest botó, Instamats detecta quines són les capes de les que jo tinc carregades que és possible fer una estilització. Hi ha algú que mou la mà, com diuen xepi-xepi. Molt bé, ho haurem d'arreglar. Però en tot cas, la pretensió hi és i és el que intentem. En aquest cas estem treballant sobre la capa polígon de SDSalut. Molt bé. El del xepi-xepi. Això fa 15 dies eren 3 barres que podries treballar només amb 3 colors. Ja hem millorat una miqueta. Ara ho veurem quan veurem els Excels perquè segurament sé per què et passa. Però tu després em diràs si sí o si no. Ara l'última pujada, el que vam carregar és moltes més d'això. No arribem encara a la possibilitat de deixar-vos triar color per color, però hem carregat un munt de dades per d'això. Bueno, anem a estilitzar això amb categories i li diem que a partir del... Pues no sé per què aquest dataset, no sé del color, layer, és igual, n'escull un. Hi ha un camp, que és aquest camp color dintre d'aquestes dades, que el que em permet és estilitzar aquests d'això amb una sèrie de coloraines. Aquí podria triar els colors que vull, en aquest cas, com que no hi ha un de més gran a més petit, trio una sèrie de colors així generals i li dic que ho canviï, que ho apliqui. I això m'ha canviat, segons la paleta de colors que jo havia triat, la simbologia que tenim aquí. Aquí m'interessa molt, perquè és tot un tema de debat, i està el debat obert, vull dir, podreu opinar en els papers... podeu opinar, i és que això el que està fent no és reconvertir la capa anterior groga, duplicar la capa i aquesta pintar-la d'una altra manera, sinó que el que estem fent és visualitzar la mateixa informació amb aquestes coloraines. Per això està una mica tabulat una mica més endintre. O sigui, nosaltres la capa mare no l'hem tocat, l'hem deixat en groc, i l'únic que hem fet és una visualització diferent d'aquestes dades. Quan publiquem el mapa, vosaltres podem dir no, jo aquesta capa no la voldré veure. Aquesta capa no la voldré veure. Hi havia un dels camps, veieu, que no tenia valor, això ha passat perquè no té valor de color. Llavors no té valor i no la simbolitza. Pues, però en tot cas, pues això que entengueu i després quan fem en punts, fem mapes de calor, veureu exactament com es concreta més enllà això de la visualització sobre una capa mare. Nosaltres no estem duplicant la informació, sinó que estem visualitzant d'una altra manera aquesta capa mare, per tant l'estem tirant una mica cap a endins. Val, això era aquest pas, però torno cap amunt, cap a la càrrega de dades. Anem a veure, això era el shapefile, d'acord? Hem vist el shapefile. Digue'm. Poder filtrar. Sí, fer un filtre,
és un, sí, és una de les coses que la gent ens demana i que haurem d'assolir algun dia. Sí, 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 perquè és interessant. No sé si tots poseu en valor el que pregunta, però clar, si jo tinc un dataset de 1.000 que podien ser d'escoles, on hi ha parvularis, primària, secundària, batxillerat, però a mi només m'interessen, i aquest dataset només m'interessen els parvularis, no els vull veure tots, que hi ha moltíssima informació. Poder filtrar de dir, ensenyen només d'aquest shapefile, ensenyen només els parvularis. És un filtre sobre la informació. Això ho hem de fer sí o sí, perquè és una de les coses bàsiques que hem de desenvolupar. Sí, sí. Molt bé. 3 segons de publicitat. Tornem, dèiem que tornàvem cap a dalt. Tornem als arxius, eh? Tornem a la carpeta. Hem vist algú... Escolta, però sent molt diferent, eh? Ara? Massa fort? Així no, bé, no? Val. Hem vist una sèrie d'arxius i ara anem a veure el Excel. Qui volia... Qui tenia una consulta d'Excel? El senyor, molt bé. Anem a veure què passa amb els Excels. Excel és un format que no té res a veure en el món geogràfic, és un format que en principi no té per què tenir coordenades geogràfiques, és un format que tots utilitzem en el nostre dia a dia i per tant tenim molta informació en aquest format. I per tant nosaltres hem de fer l'esforç de facilitar-vos que els Excel s'entenguin. Sí? Però Excel és un format, no és un format de TXT, de texta, que és molt fàcil d'entendre, de veure i de d'això, sinó que té 70.000 coses a dintre. I per nosaltres és difícil poder assolir tot el que passa amb aquest format. Vale. Vam entrar ahir a l'IDESCAT, vam baixar un Excel, a l'IDESCAT li vam demanar la població de Catalunya per municipis, vam acabar-la filtrant per Barcelona només, per un tema de rendiment en la demo, per no esperar un minut permanentment que d'això. Vam pujar aquesta informació i, op, no la carrega Instamaps. Instamaps no funciona. Bueno, vale, no som capaços. Però què passava amb aquella informació? Comencem a veure què passava amb aquella informació. No és cap crítica i descap, eh? Vull dir, però nosaltres no érem capaços de consumir-ho. Vale, l'arxiu primer era aquest. El que havíem descarregat era aquest. És un arxiu que conté... Primer, el primer que us ensenyo és que no conté coordenades. No conté coordenades. Ostres, aquí tenim un problema, perquè si no té coordenades, com l'ensenyaré al mapa? Oi? Ara us ho ensenyaré. Mirem l'arxiu i ara us ensenyaré què passa quan nosaltres arrosseguem un arxiu sense coordenades sobre Instamaps. L'arxiu és un, té el municipi, el nom del municipi, la comarca que pertany, el codi de 6 dígits, codi d'escat o codi INE de 6 dígits, altitud, superfície i població. Nosaltres volem fer un mapa de la població. Sí? Aquestes dades les volem utilitzar per mapificar la població de Catalunya, o de Barcelona en aquest cas, finalment. Sí? Vale, anem a veure què passa. El tanco, no fos cas, i després potser l'haurem de tornar a obrir. Anem a veure què passa. L'hem arrossegar. Arrossego? Voleu esperar 2, 3, 4 minuts i quins temaps es quedi penjat? Oi que no? Doncs no l'arrossego. El torno a obrir. Ja veureu ara, o sigui, ja veureu què passa. Aquí nosaltres... Ah, bueno, sí, espera. Us deixo coixos. Deixeu-me arrossegar, però només... Aviam que no veig la d'això, aquest. Deixeu-me arrossegar el que funciona per no deixar-vos coixos d'una cosa. Quan nosaltres arrosseguem sobre Instamaps un XLS, ho sento, no en sabem prou, si no ens doneu pistes de quina mena... O sigui, ja ho intentem. Intentem mirar si hi ha coordenades. Si hi ha camps que es diuen XY, longitud, latitud, long, lang. Tot això ho mirem, però arriba un punt que si els camps tenen uns noms estranys i les coordenades ofuscades o no coneixem el sistema de referència, etc., o senzillament no hi ha coordenades, us retornem a vosaltres i us demanem ajuda. I això és el que estem fent aquí. Bueno, no sé. Fixeu-vos-hi, aquí detectem que esteu pujant l'IDESCAT BCN població i us diem com vols localitzar aquest arxiu, perquè nosaltres no som capaços de fer-ho. No hem detectat coordenades amb uns noms, per tant, ens hauràs d'ajudar.
Per coordenades, hem vist que no tenia coordenades, només tenia noms de municipis, codis, etc, etc. Per adreces, hi ha alguna mena de carrer i número o alguna cosa que jo pugui utilitzar per geocodificar? Ja veurem que segurament també. Però en aquest el que veiem és que tenia codis, oi? Aquest és un arxiu que en acabar el procés que ara us ensenyaré de tot el que ens ha passat i com l'hem netejat, senzill, acabarem georeferenciant des d'Instamaps a partir del codi municipal, perquè és una cosa que nosaltres som capaços d'identificar aquest codi i amb la geometria d'aquest municipi, el codi del municipi amb la geometria, i ho fem des d'Instamaps. Tanco aquí per tornar-vos a ensenyar a l'Excel i dir-vos què ens ha passat amb aquest Excel que havíem baixat directament de l'IDESCAT. Vale, aquí ho teniu, no? Els codis municipals. Aquí estan només els de Barcelona, ja us dic, perquè us vaig filtrar. Mireu què passa aquí. Què hi veu? Qui hi veu algú raro? L'espai. No és una crítica. Els IDESCAT, a més, jo tinc amics personals i és una feina tremenda. Però com que en l'Excel passa allò problemàtic de que si comença amb un 0 i desapareix, si no està agafat com a valor numèric, algú va posar un espai i li va solucionar el tema. Està bé, per la distribució que ells fan està bé, però per consum des d'Instamaps això suposa un problema. Per tant, jo aquest 0 no sóc capaç d'identificar-lo. El meu identificador no té espais. Això ja és d'això. Per tant, hem de fer un, agafa'm, una fórmula, anem, ja veurem, perquè ara parlarem, anirem d'això. Hem de fer el segon pas, que és aquest d'aquí. Com que hi havia els valors numèrics, només passava a Barcelona, que sempre és la problemàtica del zero. Hem de fer aquesta columna d'aquí, espereu, deixeu-me que pugi fins a dalt, hem de fer d'això. Quinta castellà, agafa'm el valor C2, que és on estan els codis de Barcelona, els 6 dígits que estan a l'esquerra. Cosa que aïlla l'espai i el deixem fora. Vale, amb això ja tenim el d'això, sí? Vale. Tenim arreglat? Ara tenim una columna que es diu codi bo, que vam obrir, amb aquesta funció. Sí? Anem a arrossegar-lo? Sí? Voleu perdre 3-4 minuts i que Instamaps no doni solució? Oi que no? Vale. Pues, què ens va passar? Doncs, al final, Excel està pensat pues això, no? Per les fórmules, per no sé què, no només pel consum de llistats d'informació. I el fet de deixar aquell igual a izquierda, no sé què, C2, 6 espais, no sé què, no sé quantos, quan arriba Instamaps no som capaços de llegir. Nosaltres només som capaços de llegir a hores d'ara, potser algun dia serem capaços, els llistats de les dades. Per tant, el que vam haver de fer és un copy, enganxar valores i anul·lar aquella d'això, que és aquest tercer arxiu que tenim aquí. On veieu que això ja no és una fórmula, sinó que és un d'això. I ara sí, aquest és un arxiu que l'arrossegues a Instamaps i funciona. Anem a veure si és veritat, perquè entre altres coses es tracta de 311 municipis, això ens permetrà parlar... Ah, tornem aquí, en aquella pantalla que havíem vist. Nosaltres ja sabem que el que farem és codificar, no hi ha informació de coordenades, però sí que som capaços de dir que els són municipis, es tracta del codi de 6 dígits d'IDESCAT i el sistema de referència, pues, selecciona el camp amb el codi, perdona, és el codi bo, que és aquest que ara ja tenim amb valors numèrics. Sí? Processem arxiu. Què trobo a faltar aquí? Trobo a faltar el sistema de referència, el deia. Ara veurem allà. No sé on he informat. Ara ho deixo. Aquí tenim els 311 municipis de la província de Barcelona carregats, ara sí, des d'un Excel. Ara sí. Disculpeu, perquè això és per respondre a la teva... d'això. Anem a tancar alguna d'aquestes, trec l'esborro algunes de les capes, perquè si no m'estaré badallant tota l'estona. Esborrar, i esborrem, va, ja està bé, ara ja m'hi veig. Anem a fer, perquè em sembla que és el problema que apuntàvem abans,
anem a agafar l'Excel, no aquest que és el bo, que ja coneixem que és el bo, que a més, pum, l'apago, sinó que anem a agafar l'Excel, el que teníem, on encara deia izquierda. Sí? Aviam si és el que passa. No ho sé, eh? Estic una mica on the fly. Per codis, torno a dir que és municipis, tinc una certa memòria, Instamaps, si algú té una cosa repetitiva, intentem conservar la memòria, selecciono un codi, i el codi és codi... Codi bo? Ah, sí, codi bo, però... Ah, així no m'ho farà, espera. Bueno, espera, aviam què passa, va. Posem arxiu, o es quedarà penjat això 2 o 3 minuts. Si d'aquí 30 segons no ha fet res, és que tinc dubtes si no farà res o si aquest camp no el recuperarà, que és el que tu m'estaves dient. Hi ha alguns camps que no es recuperen d'Excel. L'explicació pot venir que siguin aquells que tens informats amb... Bueno, fica cara de sí, però no diu que no, eh? No diu que no. Per això tenim una cosa que està aquí i que és la millor que podeu fer. Marc, aquest fitxer segurament no te'l carregarà perquè com estàs pintant precisament per aquell camp, no és que no te l'afegeixi, sinó que no et pot pintar. Ah, exacte. A més, això. Quan és un camp que no és sobre el que estàs fent l'acció, no afegirà aquest camp. Però quan és un camp sobre el que estàs fent l'acció, segurament ja no el pot pintar, realment, perquè el camp que queda buit precisament és el camp sobre el que vols fer l'acció. Vale, en tot cas té el problema aquell de que es tracta de fórmules i tal. Vale, aquí està parat, fem un F5 i tornem a recarregar l'Instamaps. D'acord? Queda igual, l'únic que hem fet és aturar aquest d'això que ha entrat en el bucle. Normalment, clar, si ho estic fent sobre aquesta capa, no podrà. Però si jo, em sembla recordar que si el que feu és tenir coses que estan calculades a Excel però no acaben sent un valor, Instamaps moltes vegades no recarrega aquell camp. O sigui, hauríeu de tenir la cosa de que ja els valors estiguin d'això. I també ens passa alguna vegada, ho dic perquè ja que hem pagat les novetades nosaltres, no les pagueu vosaltres, que al final de tota aquella informació, que sí, és un llistat, marques, són codis, que no sé què, algun d'allò hi ha un espai o alguna coseta o un punt que està a la columna D1 a 3.300. Això també a nosaltres ens provoca en renou. Anem perfeccionant-ho, però d'això. Molt bé, sobre aquesta mateixa d'això anem a fer el que hem fet abans i és que li anem a dir, per aprofitar una miqueta, doncs que aquesta capa que és IDESCAT, població 3, ok. Ara sí, no utilitzaré uns colors que no tinguin una gradació, sinó que utilitzi una certa gradació, perdoneu, sobre el camp codi bo, utilitzi una gradació on es veia una evolució, perquè el que vull és que faci intervals per població, per exemple. Ah, no, perdoneu, escull el camp a simbolitzar, població, exacte, intervals, doncs trio 5 intervals, i aquí li hauria de dir que d'aquí de 24... de 24 habitants, que això deu ser, espera, el bloc numèric, vagi fins a 5.000, de 5.000, això ja també ho hem de perfeccionar, ho sabem, bloc numèric on, doncs se'n vagi a 100.000, o a 10.000, de 10.000, i ho deixo aquí, de 10.000, encara que no quedi bonic, de 10.000 passi al número que hi ha aquí, etcètera, etcètera. Sí? Hem escollit una simbolització i diem canviar. Això ens ha de donar idea, ha de ser un mapa temàtic de la població dels municipis de Barcelona. Estem treballant... Falta l'1 al final. Ah, sí? Vosaltres? Ah! 5.000 aquí? Bueno, vale. Pues heu detectat una altra cosa, i l'hem detectat aquí, i és que Instamat s'acaba de menjar de 5.000 a 5.000, per tant on ha ficat el senyor 5.000? On l'ha posat, oi? Ens l'hem menjat. Bueno, vale, apuntem la issue perquè aquesta és veritat, l'havia de ser a partir de 5.000. Bueno, tenim un mapa aquí tematitzat segons la població de Catalunya, eh? I ara veurem i evolucionarem. Anem fent intrusions al tema de l'estil del mapa, d'acord? Tot això és el tema de que Instamaps, més enllà de consumir mapes d'excursionisme o de localització, de tracks, etcètera, etcètera, també hi ha una vessant temàtica que anem desenvolupant. Potser anem una passa per darrere, però el nostre interès és anar a parell i anar desenvolupant amb força també aquestes funcionalitats més de cartografia temàtica
d'Instamaps. Molt bé, seguim. Hem vist tot el tema d'Excel. És un tema... Digue'm. M'estàs parlant de cadastre. Bueno, del CIPAC. Hores d'ara no hi ha desenvolupament. No hi ha... El... No. Aviam, tot això funciona, està molt bé la pregunta per poder-me explicar una mica millor. Tot això funciona perquè nosaltres hem fet un procés a darrere de que si hi ha codis de municipi, nosaltres agafem aquests codis i els creuem contra les geometries de municipi. Per fer això, nosaltres, és molt interessant segurament el que estàs proposant, hauríem d'agafar les geometries de les parcel·les del SIGPAC i detectant codis de SIGPAC, pues, juntar-ho. Hores d'ara és un procés que des d'Instamaps no fem. Hores d'ara és un procés que hauràs de fer tu com a usuari. O sigui, pujar això amb les parcel·les, amb les geometries de parcel·les, perquè ho fas amb un shapefile o amb un KML o un format d'aquests que sí que permet pujar les geometries. Però és interessant. De fet, la nostra idea és anar incorporant funcionalitats, intel·ligència. Bueno, al final, el coneixement, expertesa nostra, intentarà que per vosaltres sigui molt fàcil. Uf, moltes mans! Però bueno, dos i seguim i després parlarem de tot. Ah, molt bé. No, és molt bona la solució. Una pregunta que jo repetiré perquè s'escolti per la gravació. La llibre dels fitxers té un màxim o jo puc carregar qualsevol cosa? Molt bona. La pregunta és si la mida dels fitxers té un màxim o es pot carregar... Mira, hi ha un que riu allà. O es pot carregar qualsevol cosa. Hores d'ara la mida del fitxer té un màxim, però l'usuari no té màxim. I l'usuari, clar, si vol carregar 100 megas, doncs vol carregar 100 megas, no? I vol veure això. Nosaltres estem, i no sabeu com, intentant buscar fórmules, a vegades per la porta del darrere, intentant que aquest límit per vosaltres no el noteu, o sigui, reinventant la pólvora, perquè arriba un punt que treballar en web amb quantitat d'informació el que suposa és una transmissió de dades que fa que al final això sigui lentíssim. No sé si estem disposats a aguantar 5 minuts a que una càrrega d'un arxiu d'Instamaps trigui 5 minuts a fer-se. Nosaltres ara tenim un límit, em sembla que vam fer-lo primer, sí, per geometries. El tema aquest dels fitxers, nosaltres el problema no és el volum del tamany del fitxer, sinó el contingut d'aquest fitxer. El número de polígons, el número de línies, el número de punts. Nosaltres quan vam sortir Instamaps, la primera versió, em sembla que carregava, ara que us ho dic de memòria, però vam anar ampliant, carregava de l'ordre de 3.000 punts o 5.000 punts, una cosa així, de l'ordre de 1.000, 2.000 línies, polígons. Vale? Si ens passàvem d'aquí, nosaltres no deixàvem pujar el fitxer. Vam rebre peticions dient, ei, això no pot ser. De fet, vam tenir peticions de dir, necessitem carregar 450.000 polígons, que vam dir, bueno, està bé, però són 450.000, clar, arrossega un fitxer amb 450.000, el puges, això no, bueno, pues, trigarà el que trigui, és igual, és un tema de connexió, però clar, després comença a llegir, fes tot el procés que fas per convertir el sistema amb el que tu treballes i comença a inserir a base de dades, clar, això és un procés que és costós, vale? Vam estar mirant a veure com ho podíem fer i vam fer una primera versió que, si vau seguir el beta portal, vau veure que vam fer un prototip on deien que carregaven 106.000 polígons, és a dir, la tecnologia la teníem i es podia fer servir, és a dir, no és un problema de que no puguem carregar aquest volum d'informació, és un problema de que carregar aquest volum d'informació té un cost en temps i amb una eina que és interactiva, doncs hi ha usuaris que clar, que tindran la sensació de que allò no funciona, de que triga molt, amb tota la raó, perquè triga molt. I el problema és aquest, no és un problema tant de la banda de carregar, sinó un problema de la banda de que requereix un temps que és excessiu per a una eina interactiva. Llavors, actualment què és el que tenim? Actualment nosaltres hem afegit una limitació, crec que està de l'ordre dels 50 megas, posat al final, perquè el que estem fent ara mateix és analitzant quan es puja un fitxer, clar, no ens interessa que es pugi un fitxer molt gran i allò comenci a rascar, no? El que ens interessa és dir, amb això podríem pujar qualsevol tipus de fitxer? Sí, vale.
limitem una miqueta perquè, en funció dels usuaris que vagin carregant fitxers d'aquest estil, el que estem fent és un track de totes les operacions que fem i per veure quina és la que és més, requereix més de temps de consum i per veure com la podem optimitzar. És a dir, no podem atacar-ho tot alhora ni podem tal. Llavors, el que estem ara mateix és en aquest, entorn. Es poden pujar fitxers grans? Sí. Trigaran? Sí, sigueu conscients. Què fem nosaltres per darrere? Analitzar què és el que està passant per darrere per veure què és, com ho podem millorar de la millor forma possible. De fet, hem estat els últims, jo diria, 3 mesos només treballant en tema de fitxers, buscant diferents solucions, passant per diferents iteracions d'aquelles dels quadradets aquells, doncs hem passat per unes quantes. I la solució que hem trobat ara creiem que és bona, però clar, s'ha d'afinar. I per això doncs, necessitarem força temps. No és una cosa òbvia, eh? Però és un tema, ja us dic, és un tema d'interacció. No és un tema de que no funcioni, és un tema d'interacció. De tota manera, bueno, també és veritat una altra cosa, no? Vull dir, depenent del tipus de fitxer, imagineu, el Marc encara no ho ha ensenyat. Bueno, va fer referència només. Puges un Excel, vale, amb, no sé, 450.000 o un milió del que sigui de files, i vols que a més allò passi per algun geocodificador perquè jo tinc l'adreça, no tinc la ICSI. Ara ho veurem. Llavors, clar, això encara és pitjor, no? Vull dir, penseu que nosaltres, com a Institut Cartogràfic i Geològic, no sé si ho sabeu, però tenim un servei de geocodificació massiva i aquest servei requereix un temps. Si aquest servei de geocodificació massiva requereix un temps, imagina't si ho fiquem aquí, vull dir, no serà més curt. En el millor dels casos serà igual. Clar, fer-ho això amb una eina interactiva, aquesta és la problemàtica. De tota manera, estem analitzant això, solucions tècniques perquè això sigui més àgil, i via 2 estem analitzant a veure si canviant la interfície d'usuari i l'experiència d'usuari per carregar aquest tipus de fitxers podem incloure-ho sense que hi hagi aquest problema d'interactivitat. M'explico. Se m'acudeixen opcions. Dir, ei, jo faig un importador de dades massiu a Instamaps. El llenço, el deixo carregant allà en paral·lel, aïllat a Instamaps, vale? Com una eina, encara que sigui web, com una eina independent, i l'usuari ja és conscient de que allò trigarà. No és allò d'interactuar, que jo arrossego un fitxer i de seguida veig el resultat de forma gràfica. I estem analitzant fórmules per fer-ho. No, per això no patiu. Vull dir, de fet, és una de les peticions que ens va arribar fa temps i sobre la que hem dedicat molt de temps. I ja us dic que ara es poden carregar, no és tot l'interactiu que esperem i estem buscant alternatives per una via o per l'altra. Veurem a veure on arribem. Hi havia una segona pregunta, però en tot cas, sisplau, no n'aixequem més. La fem, eh? On era? Pregunta. Però després ho deixem pel d'això, perquè moltes de les preguntes potser es resolen amb el discurs. El mapa temàtic general d'ara, es pot copiar el mapa si la llegenda per importar a un informe o un document de Word? Hi ha alguna solució? Hores d'ara... El que podem fer és generar un GeoPDF, ho veurem ara, un GeoPDF. Repeteix la pregunta. Es pot importar el mapa, perdoneu, es pot importar el mapa aquest que hem generat amb un per portar-ho amb un document, amb un Word, per exemple, interessantíssim, perquè és veritat que això el consum a Instamaps és una opció, però més enllà pot tenir molta utilitat. A hores d'ara nosaltres permetem generar un print screen, una impressió, que ara ho veurem, o un GeoPDF. PDF que a més és navegable, però ara ho veurem, d'acord? I són les opcions que tenim. Podem explorar de noves a la llista de la d'això, però són aquestes. Val, amb permís continuem i aviam si d'això. Seguim a l'Excel. A l'Excel hem vist que som capaços d'entendre certs codis, no tots, però certs. Vale. Una altra cosa que som capaços d'entendre és això que diu el Sergi, la geocodificació d'adreces. Pues el cartogràfic té un servei que nosaltres també hem enllaçat a Instamaps, que el que permet, per exemple, és que aquestes adreces de Manresa, una sèrie d'adreces que tenim aquí a l'XLS, pues que hi ha pues això, aquestes adreces, que no tenen coordenades, nosaltres us acabem retornant a partir d'aquestes adreces un punt del número de policia. No? Manresa, Castelladral, número 6. Pues us retornem al punt d'aquest portal a partir del nostre sistema de geocodificació. Això és una part que nosaltres hem desenvolupat des del mínim producte viable i no hem seguit. Vull dir que
que perquè això sigui possible us heu de fer hores d'ara, demà potser serà diferent, però aquesta mateixa estructura de l'Excel, nom via, portal, llogaret, amb aquests títols. Si no, nosaltres no som capaços d'entendre-ho. Hem de seguir incorporant i treballant això. Però la mínima funció, funcionalitat ja està aquí desenvolupada i si ho feu així, doncs anem a veure què passa. Fem això, arrosseguem contra Instamaps, ens torna a preguntar, necessitem que ens ajudeu una miqueta i diem que és per adreces, ens diu que hi ha un arxiu tipus, que és aquest mateix que nosaltres ens hem adaptat, això ja ens ho està dient, i que a més ens permet baixar un exemple. En el beta portal hi ha entrades que expliquen tot això, hi ha els exemples, mai que necessiteu algun arxiu, doncs allà hauria d'estar penjat. Bueno, i ara estem atacant contra el servei de geocodificació de l'Institut Cartogràfic i Geològic. No estem aquí, no està la màquina, aquest ordinador pensant, sinó que les dades estan viatjant, estan anant allà, i amb un ritme alt o no de 2,5 segons per adreça, això fet des de dintre el cartogràfic, aquí potser és una mica més lent, som capaços d'anar convertint això, aquestes adreces, a punts. Clar, si el llistat és de 50 punts, que em sembla que és el cas d'aquests que jo tenia a Manresa, doncs és una cosa esperable. Si el llistat és de 1.000 punts o de 20.000 punts, doncs tornem a entrar amb totes les... Està fet expressament. Això es diu null island, li diem nosaltres, el 0-0. Hi ha un, no hem, una de les adreces no ha estat capaç de ser geocodificada. I com que no ha estat capaç, ens l'ha enviat al 0-0 geogràfic. On nosaltres li diem null island. Veieu aquí? On s'ajunten a l'Equador amb Greenwich, aquí teniu una adreça que no ha estat geocodificada. Podeu clicar, no hi ha cap mena d'informació, el que hem de fer segurament és editar-la, perdoneu, per esborrar-la. I això, si Déu vol, bueno, no s'esborra, però no m'esperaré, d'aquí una mica estarà esperat, borrat, perquè haurem de fer algun d'això. En tot cas, anem cap a Manresa, i aquí sí que sembla que hem estat capaços de... No sé quin és el tant percent, no és un de cada 50, no us quedeu amb això, però el geocodificador també és una eina que millorem, que estem en el procés de millora, que l'estem repensant. De fet, una de les coses que hem vist amb Instamaps, que hem après, que fa la gent, és que hi ha gent que fa servir aquesta eina només per passar les dades i veure quines dades té malament. No passant pel geocodificador, sinó amb les coordenades i tal... O... Les passen allà, miren i això, i es corregeixen i ho reben. És a dir, nosaltres, i torno allò d'allà, aprenent de l'usuari, el que veiem és que una eina que era per fer mapes pues, també serveix per fer, no sé, agafem-ho entre cometes, control de qualitat o revisió o millora o actualització. I això ho estem veient també. És a dir, que moltes vegades ens passeu per la dreta, però és interessant, és interessant. Penseu també en aquesta possible utilitat. Fem una mica de zoom sobre un punt i veiem que segurament aquest en concret sí que està bé, perquè aquí veiem que teníem nom via Tudela i ens ho ha posat aquí a l'avinguda de Tudela. O sigui que realment hem estat capaços de geocodificar. Us heu de fer creus per això de tot el que... O sigui, les dades com vinguin, nosaltres al final no ho podem resoldre tot, perquè al final si posa ab.tudela o només posa Tudela, o posa avinguda de Tudela, o posa avinguda de Tudela, i arriba un punt que el geocodificar és un procés que també és complicat. En tot cas, bueno, doncs mira, ja hi ha una feina feta, i aquells que hagin anat a parar a Null Island caldrà veure bien per què han anat a parar a Null Island. Molt bé, ja hem vist una segona manera de treballar amb l'Excel. Ens en queda una manera, que és quan l'Excel té coordenades. Per nosaltres és molt fàcil. Si sabem el sistema de referència és la més fàcil. I aquesta tan fàcil l'aprofitarem per ensenyar-vos una altra funcionalitat. D'acord? Que és... I obro per primera vegada una de les finestretes. És aquesta d'aquí. Explora altres fonts de dades. Hem vist, fins ara estàvem utilitzant aquesta d'aquí, que és la càrrega de dades, que l'hem utilitzat poc perquè ho fem tot arrossegant. Aquí podríem seleccionar l'arxiu a la carpeta, però arrossegar és molt més còmode. Aquí hem dit que era el cloud. Espera, que us l'obro perquè vegueu què és això del cloud. Pues el cloud és tot el conjunt de datasets que jo tinc, amb un índex alfabètic, K,
que jo he utilitzat, mapes de Catalunya s'utilitza molt, que jo he utilitzat en algun moment, que són dades que nosaltres tenim emmagatzemades perquè sí o sí les hem de tenir i que vosaltres si les voleu recuperar, clicant aquí us les posarem a la vostra llista de capes que esteu treballant ara mateix, d'acord? En tot cas, el tercer botó, que és el que us volia ensenyar, ja començar a ensenyar, és aquest d'aquí, que ens permet explorar, incorporar a Instamaps altres fonts de dades que potser són del cartogràfic o potser no. Sí? I anem directament en aquesta de dades externes. Vosaltres, cada vegada, el núvol, evidentment, tenim més coses al núvol, volent i sense voler. Dropbox, Drive, GitHub... Anem a fer un experiment d'incorporar dades que nosaltres tenim penjades al núvol. Això és una cosa que la setmana passada estava en beta, i avui està en beta. Però bueno, anem a fer-ho i així entendreu què és i entendreu què ens podem demanar, què ens podeu demanar. Anem a consumir dades externes. Aquí nosaltres hem ficat una sèrie de dades per qui vulgui testejar què és això del consum de dades externes. Actes del president, ens anem a la web del president i ho carreguem des d'allà. Són dades que no estan en el cloud, sinó que són dades externes, d'algun lloc. I nosaltres com a demostrador, mínim producte viable, us hem ensenyat aquestes que hi ha aquí. Però no, jo vull carregar una dada que tinc en el meu Dropbox, per exemple. Permeteu-me, per estalviar-vos entrar al meu Dropbox i tal, bueno, seria bo si no us ho explico bé, però aquí, aviam, espereu que he perdut l'arxiu. Mentre que el Marc va mirant això, dades externes ho heu de pensar no només com Dropbox, Google Drive, sinó com qualsevol adreça que sigui accessible des d'internet i puguis arribar a un arxiu, m'explico, si jo tinc un servidor web i penjo un Excel, que és amb el que jo treballo, amb el que jo genero les dades, el que puc fer és ficar la URL d'aquest Excel que tinc penjat via web i atacar-lo directament. Diu un Excel, diu un shape, diu no sé, un KML, un JPX, el que sigui. Això què és el que permet? Pues us permetrà d'alguna manera que si posem el cas de l'Excel, si l'Excel és l'Excel de sortida d'un procés que feu internament i que hi ha actualitzacions, cada cop que s'accedeixi a aquest visor, a aquest mapa online que haguem fet, les dades estaran actualitzades perquè vosaltres aneu actualitzant en aquell entorn, pugeu al vostre servidor on teniu l'Excel i nosaltres adequem aquell servidor. Quan anem a pintar el mapa, el que fem és anar, mirem a veure les vostres dades i les pintem. Que estan actualitzades? Pues el següent usuari que accedeixi pues tindrà aquesta informació. No penseu només com a Dropbox, el de Dropbox, el de Google Drive, són funcions que hem afegit ara extras, però no perdeu de vista la idea inicial que era accedir a qualsevol tipus de fitxer que pugui estar online i que us permeti sobretot pues això, generar aquests fluxos d'actualització sense haver d'entrar a l'eina cada vegada i pujar el fitxer manualment. Hi ha algú de l'ACA avui? No? La gent de l'ACA sempre ens demana que ells volen veure a Instamaps l'estat dels embassaments, però que s'actualitzi sol, no que hagin d'arrossegar cada vegada l'Excel. Pues és un exemple interessantíssim que segurament té molt d'això i vosaltres segurament sou capaços d'imaginar en cada una de les vostres àmbits això mateix. Jo mentrestant he aprofitat per entrar realment al meu box, Dropbox, i que no hi hagi màgia, sinó que realment fem una d'això. Aquí tinc un arxiu que es diu refugis amb cota XLSX, jo és el que volia, que al final és un arxiu, podem arribar-lo a visualitzar, que és això, hi ha una X i una Y geogràfiques, un refugi de Catalunya i la cota d'aquest refugi, d'acord? Doncs ja el tenim. Fixeu-vos què faig, està la carpeta pública, Dropbox va canviar, hi ha coses que abans generava una carpeta pública, ara no la genera, bueno, en tot cas ens està portant algun problema i l'hem de resoldre, però en tot cas si està la carpeta pública el que hem de fer és copiar enlace públic. Sí? Aquest és l'enllaç, aquesta és la URL que nosaltres necessitem per incrustar, per posar Instamaps i ser capaços de consumir aquest arxiu des d'aquí. Bueno, pues copia en portapapeles, tanco, ja he utilitzat el Dropbox i me'n torno a Instamaps, on aquí carrego, control V baixa, aquest arxiu. Sí? Val. És un XLS, recordem, les coordenades aquestes, quin sistema de referència cartogràfic tenen? No ho sé, per tant hem de
ens heu d'ajudar i ens heu de dir quin nom de la capa voleu, doncs hem dit que eren refugis, refugis, és una XLS, el camp X, quin era? No sé si us he fixat, era X, el nom de la X, i el camp Y era Y, exacte. I el sistema de referència coordenades, jo que sé molt, sé que és un, està escrit aquí. Ara us explicaré una cosa, 25.831. Això vol dir que és UTM ETRS89, però ara us explicaré per què aquest número. Espera que en tancar-ho, s'ha manat això, és igual, no hi ha, tornem i va, refugis. Aquest número, el 25.831, 4326, és una cosa que es diu EPSG, perdoneu, que el que fa és simplificar parlar, concretant amb un número una cosa que hauríem d'estar en mig any per definir exactament UTM amb aquest dàtum, amb aquesta projecció. És una manera de simplificar i nosaltres acabem parlant sempre d'aquest número. X, Y, malgrat que us ensenyem de tots, per si no ho sabeu aquest número. I el sistema de referència és aquest, 25.831, que és UTM ETRS89. Dinàmic o no dinàmic? Una mica us ho explicava el Sergi. Si jo dic dinàmic, cada vegada que entrem a Instamaps en aquest mapa, irem a buscar en aquest Dropbox aquest arxiu i el carregarem de nou. Si no ho dic, ja el tinc, no el necessito més. Si és dinàmic, vosaltres actualitzeu l'arxiu a Dropbox, totes les dades que vegueu a Instamaps també s'actualitzaran. D'acord? És molt potent i això ho hem de seguir d'això. Anem-ho a carregar. Refugis. Tenim un petit d'això, no estem fent el zoom quan carreguem des de Dropbox, però ho aconseguirem. Traiem Manresa i aquí tenim els refugis de Catalunya simbolitzats. En aquest cas, també, us dic, abans d'ahir era beta, avui és beta, hauria d'haver estat simbolitzat amb aquest marker groc i ens ha sortit en punt groc, no passa res. Ja ho, això ho arrosalem ràpid. En tot cas, si cliquem, sí que hi ha la geoinformació que teníem allà. De la mateixa vegada, de la mateixa manera que abans hem pintat de coloraines els municipis, aquí, com que tenim un camp que és cota, també podem estilitzar, doncs, per la cota, dir els refugis de més amunt les pintes en verd i els de més avall les pintes en groc. Doncs aquí també ho podríem fer amb la capa aquesta, d'acord? Però en tot cas, ja hem vist com es consumeix un XLS que ho podíem haver arrossegat, però a més ho hem fet des d'una font de dades externes. Una pregunta, després. Vale. Amb aquest procés d'anar veient coses, ens hem saltat aquestes pestanyes, que és les que anem a veure. Una mica ja hem acabat d'ensenyar-vos tots els tipus i formats d'arxius que podeu carregar. Només en falta un, que és TXT-CSV, que el reservo explícitament pel final, per una raó que ara us explicaré. Però aquí diu altres coses. Dades obertes, xarxes socials i serveis MS. Bueno, dades obertes. Nosaltres creiem que la relació entre Instamaps i dades obertes és molta i que és un gran facilitador per obrir dades. Hi ha portals de dades obertes d'ajuntaments, de la Generalitat, la llei de transparència ens obliga i ara obligaran d'aquí 6 mesos els ajuntaments. Nosaltres anirem fent guinys per ampliar cap a aquesta direcció les coses. De moment el que hem fet és un petit demostrador i és que totes aquestes dades que tinguin les institucions que es vagin obrint i especialment ara amb la llei de transparència són fàcilment consumibles des d'Instamaps. I no només visualitzables, sinó reutilitzables, que al final és el que la llei demana. Per exemple, estem estirant de dades obertes una sèrie de demostradors des de dades obertes de gencat.cat. Doncs agafem, per exemple, els càmpings de Catalunya. Agafem els càmpings de Catalunya clicant aquí. Algun d'aquests, ja ens ho ha carregat, algun d'aquests links es pot trencar. Si algú a l'altra banda del nostre ordinador, a dadesobertes.loquesigui, canvia aquest link, aquest enllaç el perdem. És una cosa que anirem millorant, però tenim dependències del que fa l'altra gent quan linkem en aquests datasets de dades obertes. Traiem els refugis, ens quedem amb els hotels de Catalunya, que veiem que eren hotels, no? Càmpings, perdoneu, al final. Càmpings que es concentren majoritàriament a la zona de costa, però també en tenim a la muntanya. Molt bé, sobre aquesta capa de càmpings, i deixeu-me per un tema pulcritud, no borraré, però senzillament, aquí tenim la capa de càmpings. No? Sobre aquesta capa de càmpings, deixeu-me utilitzar ara a altres estils de mapes, perquè aquí el que es veu és
ho he dit allò quasi sense pensar-hi, els càmpings es concentren a la zona de la platja. Pues bueno, per això tenim el mapa de concentració, el mapa de densitat. Nosaltres us demanem sobre quina capa, clicant aquí, jo vull un mapa de densitat sobre la capa càmpings i nosaltres estilitzem els càmpings per dintre, una mica per dintre, càmpings concentració. Aquí genera un efecte estrany si no ens aproximem, i és que sí que certament també marca l'àrea de... Quina àrea és aquesta? Del Berguedà, doncs hi ha una sèrie també de nucli de càmpings important, càmpings de muntanya. Però aquí veiem evidentment que la Costa Brava és, hi ha molts dels càmpings de Catalunya. Estem parlant d'un mapa de concentració. Ai, perdoneu, de... Sí, concentració, heat map en anglès, o mapa de densitat. I una altra possibilitat, borro aquesta, no la borro, de fet no l'ensenyo, però veieu que és una visualització sobre la capa càmpings, que és la següent, un mapa d'agrupació sobre aquesta mateixa capa. Veieu que també ens quedarà una mica més endintre, en tot cas com que ja s'han acabat l'espai, la tenim aquí, i això el que fa és agrupar els mapes a determinades zones. Jo podia deixar així perquè el mapa aquest és molt brut amb tants càmpings i punts. Aquesta càmpings encara, però si tens 5.000 punts, tu el que acabes veient en aquest mapa són tot vermell ple de punts. I el mapa deixa de tenir visibilitat i deixa d'entendre's, i llegibilitat. Però en canvi, i aquesta capa encara, però altres capes, però en canvi si ho veus així, bueno, pues ja te'n dones compte pel número que a l'àrea de Barcelona hi ha 1, 6, 2 càmpings, però a l'àrea evidentment de la Costa Brava 43, 35. És una altra manera d'agrupar. A la que fas zoom, aquesta informació es regenera en la visualització. Un aspecte interessant és que quan tu et fiques sobre el punt, et diu de quina àrea està recollint els càmpings. Tornem a activar aquí, i us estic dient que aquests 15 càmpings són aquests càmpings que estan dintre d'aquesta zona. D'acord? És una mica una manera de que el mapa tingui llegibilitat. Això és molt difícil de fer per a algú que no en té ni idea, o de programació web o de cartografia. I aquí és on nosaltres, amb la nostra expertesa i el coneixement, intentem transferir. És allò que us deia abans, intentem que feu mapes xulos, entre cometes, ho intentem, no sé si ho aconseguim, xulos transferint-vos el coneixement o fent-nos un servei que us ho faciliti. Pues una miqueta ja hem vist aquests... De fet, sense donar-nos comptes, fixeu-vos que hem vist la totalitat de triar l'estil del mapa. Aquesta informació sí que l'hem portat cap a Instamaps. Aquesta informació que està a la capa Campings 341 és una informació que ara està a la nostra màquina, al nostre núvol d'Instamaps. No és una informació... la tenim i la podem utilitzar i simbolitzar. Un aspecte que m'he deixat de triar mapa d'estil, senzillament, és que sobre una capa jo també puc canviar el conjunt de la informació amb una nova visualització. Per exemple, aquesta capa càmpings, que jo l'he fet en verd, ara li puc dir, no, jo aquesta càmpings prefereixo que també tingui vermell i amb una determinada simbologia. Doncs jo canvio, ara us explicaré un detall que se m'ha escapat i la tinc en vermell. No és la capa mare, que la capa mare si l'hagués volgut tenir en vermell, el bo seria haver canviat el marker, ara us diré una cosa, haver canviat el marker primerament perquè es carregués amb el color que jo volia, si jo canvio quin track a vermell i l'arrossego, el track serà vermell. Què passa per això? Que quan es tracta de markers, el marker és una imatge GIF que té un cert pes. Quan passem de 200 punts, Instamaps, carregar 200 GIFs, enlenteix. I llavors nosaltres, a partir d'un cert volum de punts, canviem a un punt, que el fem en HTML, el fem per codificació, és una rodoneta, canviem això i si hi ha molts punts abans que enlentir-vos, no us deixem seleccionar el marc. És una altra cosa que també desenvoluparem i que també aconseguirem que hi hagi altres formes i altres marcadors. Molt bé, hores d'ara el que farem és, finalment hem decidit que anem a fer el mapa de càmpings de turisme de Catalunya o de càmpings de Catalunya, i a més deixem aquí la informació, hem decidit que es visualitzi d'aquesta determinada manera. D'acord? Ara sí, anem en allò que havíem parlat abans, que havíem posat al principi, mirant-nos una mica el Malic des de productors de cartografia, dalt de tot. Aquesta és la cartografia de base que vull? O aquesta cartografia perquè és massa colorida es molesta amb les meves dades i les esborronen, que era una de les coses que se'ns deia des del cartogràfic.
Ara mateix estem veient la cartografia com la genera l'Institut Cartogràfic des de que la vam pensar. I quan la vam pensar segurament era una cartografia, l'anem evolucionant evidentment, però que es pensava molt des del món paper i des del que suposa la llegibilitat d'un mapa en el món en paper. Però quan comencem a barrejar aquestes dades pensades des del món en paper amb les dades de l'usuari que l'usuari estilitza amb uns determinats colors, a vegades ens dèieu és que s'empasta tot, hi ha masses colors. Nosaltres des del cartogràfic estem intentant fer un esforç tremendo perquè doncs no s'empastin per oferir-vos noves simbolitzacions, nous estils sobre la nostra cartografia. Sí? I aquí en teniu unes mostres, una sèrie d'això que van en aquesta direcció. Moltes d'elles són un demostrador del que es pot fer, però estem treballant fortament en aquesta direcció més enllà de Geostar, a hores d'ara ja. La primera és aquesta estilització que vam fer més suau, on realment compareu un mapa pensat en paper amb molta coloraina, que segurament té tots els requisits de precisió, estandardització, colors, que ens obliga a nosaltres com a productors d'una mapping agency estatal, doncs tenim uns requeriments que hem de complir, no? I també de colors i de llegibilitats. Potser no els té tots aquests, però aquesta segurament sí que la informació realment ressalta. Ah, mira, i aquí farem una altra consideració. Aquí la geoinformació de l'usuari ressalta sobre la geoinformació del cartogràfic. O sigui, hem estilitzat aquesta piràmide. Aquí es veu una cosa molt divertida i evidentment també necessita una explicació. I és que on el món la cartografia la fa el cartogràfic, que és a Catalunya, té uns colors. On el món no fem la producció, estem estirant unes dades d'un altre productor de cartografia. En aquest cas, aquí diu MapQuest, darrere de MapQuest hi ha OpenStreetMaps, que és el productor, User Generated Content, producció de l'usuari. Crec que un tema interessantíssim. Però, esclar, és una costura visual molt dura, no? Això que l'autopista patapam desaparegui d'aquesta manera. Pues, evidentment, nosaltres tenim una limitació que l'hem vista de seguida i nosaltres estem intentant i, de fet, avui, aquest matí mateix, hem tingut una alegria tremenda perquè hem estat capaços d'estilitzar no en mesos i anys que trigàvem perquè el consum de tota aquesta geoinformació de tot el món baixant a nivell de detall és bestial, sinó, no direm hores, però direm dies només, estilitzar tota la piràmide de MapQuest amb els colors que nosaltres volem. Canviar els colors, ja no són aquests colors de MapQuest o uns altres, sinó que hem adaptat aquests colors en aquesta piràmide que nosaltres hem generat més suau per Instamaps. I no només farem aquest esforç, sinó que seguirem pensant quins colors, o seguirem escoltant-vos de amb quins colors, amb quin no sé què, generarem cartografia perquè us funcioni. I al final de la cadena, i això és una mica bèstia dir-ho, però jo ho vull dir, us permetrem algun dia seleccionar els colors de la nostra cartografia perquè vosaltres trieu, perquè és evident, i aquí ara riureu, si algú vol fer mapa de les botigues de Hello Kitty a Catalunya o al món, pues, avui vol fer el mapa de color rosa, pugui fer el mapa de rosa. Que... Bueno, si hi ha algun fan de Hello Kitty, ara hi ha un fons rosa, ja el van posar per si de cas. Bueno, no, el fons rosa hi és, perquè el volíem fer, ara ho veurem, sí. Perquè havia de ser vermell i va acabar sent rosa. Bueno, en aquest procés, ara us ho explico amb una mica més detall, i nosaltres, evidentment, com a cartogràfic també tenim tota l'ortofoto, és l'orgull, un dels orgulls del cartogràfic, amb un nivell de detall altíssim de píxel PAM, 25 centímetres o 50 centímetres píxel, o sigui, una resolució molt bona, evidentment es pot d'això d'aquí. Aquí no hi ha la toponímia, d'aquí molt poc podreu veure la toponímia també sobre l'ortofoto, que és una de les coses que també ens heu estat demanant. Una altra cosa que també hem fet, el cartogràfic té un model digital del terreny fi, molt fi, de 5 metres, en tenim algun altre que anirem a partir de les dades líder, que anirem algun dia, potser incorporarem també, però aquest és avui en dia un model finíssim de dades que, a més, a mi ho sento, m'apassiona, i dic ho sento perquè els colors els vaig posar jo. No sé què és d'això, però a mi m'agrada molt navegar per aquí, veus coses del territori aquí que no veus moltes vegades sobre els mapes. Pues teniu el model digital i aquí el que nosaltres vam voler en aquesta cinquena és intentar dir-vos somieu, hi ha altres colors, hi ha altres possibilitats, d'una manera molt cutre. Aquí l'únic que estem fent, i perdoneu per la paraula, és agafar i treure-li el color a les tesseles, als tifs que hi ha, als
els PNGs, les aletes petites, ara us explicaré un detall, que hi ha aquí darrere. Perquè, ostres, bueno, doncs a lo millor algú vol veure això mateix que està veient aquí, però li va bé veure-ho en blanc i negre, ja no l'ofusca. Això era una cosa que fem on the fly gairebé, senzillament. I llavors vam dir, i per què no fem el negatiu? Hòstia, doncs això per un mapa de nit, algú que faci mapes de discoteques a la nit, doncs és més un demostrador que una cosa d'això, però que és el demostrador que avui ens està permetent dir hem de fer la cartografia del cartogràfic, està molt bé, té uns colors molt bé, però hem de seguir estilitzant i fent un esforç d'entendre tot el tema de... Aquest va molt bé amb els mapes, quan fem un estil de heatmap, un mapa de calor, aquí ressalta molt clar, molt la sortida és molt atractiva. Sí, pam, s'ha de veure, no? Quin és el de calor bàsic, agrupació... Concentració. Aviam si és veritat això, què dius? Sí, queda bonic. I vam fer altres, vam fer un de colorometria i aquest és el que deia jo Hello Kitty. Senzillament estem agafant la informació i convertint-la en color. És una manera, és una declaració d'intencions. Farem coses més importants i segurament ben aviat podreu veure coses que no són un divertiment o una demostració lleugera, sinó que són coses bastant més potents. Aquí hi ha un botonet que també és una altra clicada d'ull amb el tema de les bases. Perdoneu, deixeu-me tancar això. Aquí hi ha un altre botonet que també és una clicada d'ull. Ah, amigo, esto es un bug. Amb el tema de les bases, i és aquests dos. Aquí us permetem consumir allò que dèiem abans, el com era Catalunya, Catalunya 1956, també com a demostrador, i aquí també una clicadeta d'ull en el sentit de dir, ostres, la cartografia històrica de Catalunya segurament també té una part, aquí no em demaneu que faci un zoom massa intens, el mapa és el que esteu veient a partir d'un cert nivell d'això, però el cartogràfic, com a cartogràfic té la Cartoteca de Catalunya amb un fons interessantíssim de mapes antics que per què no poden ser també d'alguna manera base de la informació històrica d'Instamaps o que l'usuari tingui per Instamaps. Aquí el que és realment important és que més enllà de la informació de base que nosaltres mostrem, el cartogràfic genera molta més informació i es pot consumir des d'Instamaps, es pot generar aquest mapa de base. Si vosaltres voleu fer no sé, doncs un mapa temàtic de... que sigui, no sé, del 1714, vinga, va, pues, ei, quins mapes teniu aquests? Es pot mirar, es pot plantejar, es pot afegir i no ha d'haver-hi problema. Vull dir, la idea, sobretot, és que no penseu en Instamaps com una eina només per fer mapes sobre la cartografia d'avui, que tota aquella informació històrica que tingueu, pues, segurament la podeu representar també sobre informació de base històrica si la disposa el cartogràfic o si la disposeu vosaltres. Això és potent, molt potent. Ara publicarem el mapa aquest de càmping, si veurem la part de publicació, però abans em queda una cosa de les que he dit, recuperaré, intento, tinc molt mala memòria, potser alguna me l'he oblidat, però intento complir. I el que vaig a fer és posar-hi un arxiu que hem preparat, que a més en breu farem un post en el beta portal perquè ho pugueu fer vosaltres, i és que, i això sí és l'usuari el que, o sigui, nosaltres ho hem pensat però l'usuari ens ha superat per la dreta i per l'esquerra, i és que la gent ha pensat, jo en aquests punts li vull inserir coses, li vull inserir fotografies, vídeos i més coses, i això evidentment és possible, ara us ho hem de fer fàcil, de moment només és possible, us ho farem fàcil al màxim perquè entenem que és el que l'usuari vol. Però a hores d'ara he preparat aquest arxiu i ara us ensenyaré, hi haurà un post a la beta portal, que a més és TXT, que us he dit, el TXT CSV, perquè al final és un com a separated value, és aquest arxiu també, us l'ensenyo al final, us l'ensenyo ara. Coordenada longitud, LON, latitud, LAT, sistema de referència, doncs és un 4326, està fet amb longitud i latitud. Sí? Anem a processar aquest arxiu. Són molt pocs poquets, són aquests punts d'aquí. Vale. Deixeu-me ensenyar-vos coses. Olot. Clico aquí. Aquí ha inserida una fotografia d'Olot. És una fotografia, després veiem l'arxiu, si voleu. Nosaltres havíem de ser capaços d'ensenyar fotografies i
i ho som. Ah, ara veureu un altre tros que també és d'això, però en tot cas aquí ho teniu. Això, cliqueu i no fa cap acció. Depenem una mica, en aquest cas només depenem de que ens digueu on està la fotografia d'internet, si està penjada doncs de l'enllaç, no? Però ja hi havia gent que deia, ui, quan veus la fotografia jo vull clicar i que es vegi de veritat amb tot el d'això. Bueno, doncs nosaltres el que hem fet és aquest segon punt d'Olot on cliques i sí que realment es veu la, això. Perquè ja hem instal·lat una miqueta, poquíssim, de codi HTML. Sí? És una dependència, estem en un entorn web, hem de fer aquestes coses. És posar iframe i al final, ara ho veureu, i és molt fàcil. De moment s'ha de fer així, però aconseguirem que vosaltres digueu fotografia i això ho farem nosaltres. Però que tingueu clar que anem en aquesta direcció. Ara us l'ensenyo ara mateix perquè al final prengueu consciència de què estic parlant exactament. Control aquí. Això és aquest arxiu d'aquí. Bueno, és enorme. Santa Pau, fotografia, és aquest és el punt d'escriptor, latitud, longitud i codi, això és el que hi ha en aquest d'això. El nom era Santa Pau, el descriptor era fotografia amb iframe d'Instamaps, latitud, longitud, i al final, a la primera, a la que no s'obria, només hi havia el JPG amb l'enllaç on està aquesta foto. A la segona, que és aquesta Santa Pau 2, ja està una mica més treballat perquè el que hem hagut de posar és tot això. És aquest target, perdoneu, tot això d'aquí, que és el mateix on està la foto, però a més li hem posat d'una manera amb codi perquè hi hagi un iframe que després al clicar la foto et permeti obrir aquesta foto. Vale? Això us ho facilitarem, però ja podem incloure. Aquest mateix d'això demà estarà penjat amb el beta portal per explicar-vos com es fa avui en dia. Més enllà, per exemple, i ara tornem a... I 29. Bé, tornem a Instamaps, hi havia aquí un segon punt. Això una gent de la xarxa de la Diputació de Barcelona, vam veure que havia fet això. Clar, això és imbatible, això és el Street View de Google, nosaltres com a cartogràfic avui somiem tenir-lo, però avui no tenim un Street View, tot es comença somiant, però bueno, però en tot cas... També, si veieu el codi allà en aquest d'això, veureu que som capaços d'inserir també part de la Street View dintre dels punts d'Instamaps. Si això ara ho tenc que és el navegador així tal qual, ara que no abans de publicar, com queda tot això? Queda tot guardat tal com està ara? O... Si no publico? Sí, si ara no publiques i tenc el navegador. Bueno. Anem a mirar, no ho sé. Pesa. Ho perdo? Tot? No. Bé, ho perdo, el tros. L'havies publicat a l'inici. Sí, per això perdo l'únic que... Perdo-lo fins al punt que no havia publicat, que és el que intentava, sí, està clar. Ho veurem ara. Les coses se demuestren en moviment, no? Com és allò? Instamaps.cat. Pum. Bé, és que em va molt bé, perquè a més... Hi ha una cosa molt interessant. Jo continuo logonat aquí, amb mapes de Catalunya. Jo ara el que vull és un mapa meu, que ja tinc fet. No sé si he perdut informació, però en tot cas vull mapa. Aquí tinc la meva llibreria de mapes, alguns dels quals són proves i altres quals d'això. O sigui, a Instamaps hi ha dues galeries, no n'hem parlat de la primera, de la pública, de tota aquella que la gent realment vol fer pública i que es vegin les coses. Però jo en la galeria privada on jo faig els meus mapes. I on puc accedir i retornar al meu mapa. Aquest mapa tenia un nom, oi? Com li havíem dit? Excursió. Excursió. Pues, llavors es van treballant sobre l'excursió i al final era com generem els altres arxius. Saps? Perquè has generat un mapa aquí d'excursions però estaven treballant sobre el camping... I... Bueno, no, perquè tot això ho anava posant, ha estat una mica brut. Acusa'm. No, era com dir, i ara com generem un altre arxiu? No, aquí el que hauríem de fer és haver publicat el mapa primer de l'excursió, és veritat, disculpa, això és el directo, i obrir un mapa de càmpings. Al final hauríem d'haver posat no excursió, sinó un test de l'Escola d'Administració Pública. Bueno, aquí tinc l'excursió del Val de Calma i aquí tinc el que puc fer. Podria borrar, si ja m'he cansat d'ell, podria recuperar el link des d'aquí a la galeria, interessantíssim. Puc convidar gent que participin a treballar en aquest mapa amb mi, de moment fins a 5 usuaris, jo escric aquí els correus de la gent, nosaltres automàticament enviem el correu a aquesta gent, vols treballar Instamaps? Sí?
Si ja tens usuari, no cal que facis res, senzillament que entris. Però si no tens usuari, evidentment et demanem que et loguis Instamaps i això fa, és mapa col·laboratiu. O sigui, un mateix, 5 fins a 6 mateixos usuaris poden estar treballant sobre el d'això. Per què 5? Pues, si en demaneu més, en tindrem més. Però en tot cas el que jo volia era recuperar el meu mapa en modo edició. D'acord? Anem a veure què ha passat. Bueno, pues hi ha una sèrie d'informació fins a l'última publicació. Sí, no? Càmpings, agrupació. Ho he perdut, això? No. Sí. A veure, això com funciona? És fàcil d'entendre. Ella havia publicat aquest mapa abans, amb la qual cosa qualsevol canvi que ella ha anat fent es va gravant, sempre es va gravant, però ja havia publicat el mapa. Si no l'hagués publicat inicialment, no hagués pogut accedir a la informació. És a dir, això és el fet aquell, el que comentava el Marc, no? Nosaltres anem gravant sempre. Si el mapa està publicant, cada cop que vaig gravant, vaig actualitzant-ho. Quan torni a accedir, sí, no hi ha problema. Des de l'últim autosave que tenim, l'últim autoguardado, pues la informació es recuperarà. ¿Vale? Com ho fem a cada acció, pues no perdràs res. Ara, una altra cosa és que jo estic treballant sobre el mapa, no publico i tanco. El perdo. El perdo. Perquè nosaltres, fins que no es publica, no es genera l'ID, no es fa el lligam. I l'últim exemple d'aquest d'incorporar altres coses, altre contingut multimèdia Instamaps, doncs tenim aquest, que és el... que és, YouTube, no? Aquí podríem visualitzar, ara us explicaré algun detall, doncs aquí podríem visualitzar Tarragona, que és el vídeo de Tarragona. Com ho he fet això? Anant al vídeo que m'ha interessat del YouTube, sobre la mateixa imatge, botó de la dreta, i allà et permet recuperar aquest enllaç tant des del principi com des del segon en què jo tingui parat allò. Recupereu això i això ho poseu en el punt d'Instamaps. De moment, d'aquesta manera, amb l'HTML aquest que us ensenyava, que és aquest, en aquest cas és aquest d'aquí. Però bueno, tenim molt clar que el nostre paper ha de ser, perdoneu, el de Tarragona, aquest d'aquí. És això. Això és el que hem recuperat des d'Instamaps i ho hem ficat dintre d'un iframe. És l'únic que hem fet. Sí? Encara hi ha dos punts més que us he d'ensenyar, que són aquí, perdoneu, tanco això, que són, els he posat aquí al cartogràfic per posar-los a algun lloc, en el cartogràfic, per, bueno, triga una mica, aquí s'hauria d'obrir una web, que és aquesta d'aquí, Huffington Post, no tinc cap problema amb ell, està molt bé, és de notícies, però té un problema i és que no és adaptativa, ha acabat donant un error. Això potser és seu, no ho sé. Volia ensenyar-vos una web no adaptativa. Una web no adaptativa, el que passa és que veus un trosset petit de la web, el que et permetem amb aquest rectanglet tan petit. Penseu que Instamaps també es pensa des del mòbil, per tant no us podem obrir una mega finestra que després en el mòbil no pugui veure, hem de trobar el compromís entre tot. Pues, hauríeu d'anar amb la barra de navegador llegint les notícies d'això a dreta i a esquerra. Si la web és adaptativa, i ja espereu que aquesta sí que hauria de funcionar, sí, és la del cartogràfic. Bueno, l'hem de millorar, també estem en el procés també de millorar i fer una web realment útil i xula. Però aquí teniu una web que sí, que aquestes dues megafinestres, que si us visiu en el navegador web o l'ordinador veuríeu grosses, doncs aquí us les presentem adaptades en aquesta finestreta que és l'espai que nosaltres donem perquè es vegin les coses. I és petita, per això que us dic de... del tema d'això. Això és especialment útil quan, per exemple, el que voleu fer és tenir una sèrie de punts que estan fixes, però el contingut d'aquests punts és variable. Notícies, promoció turística, el que sigui. Això us permet precisament això. Actualitzeu sobre els vostres entorns, fiqueu la URL només de la informació a l'INCA i la tindreu actualitzada sempre també al vostre mapa. Vale. Ens queda, ara ja entrem a la recta final, anem bé, jo crec que estarem molt bé de temps. Sí, de fet, però hi haurà, si deixéssim uns minutets per preguntes... Bueno, està bé les preguntes, en tot cas per això tenim l'enquesta. Explicar-vos, només ens queda el tema de la publicació. Bueno, explicar-vos un detall que per mi és molt important i és que qualsevol capa
que tingueu aquí, recordeu que podeu aquí recuperar-la amb un format que vosaltres voleu. Abans parlàvem de ConvertBox, perquè hi ha ConvertBox a darrere. Aquestes dades que hem agafat de Manresa i que teníem en un format d'adreça a número de portal, ara les podríem reconvertir en un format realment geogràfic, no l'XLS. No? Podríem agafar i fer un GPX o un KML per consumir-ho a Google Earth. Que ho sapigueu, aquí trieu el nom. On van a parar aquests arxius? Pues de moment van a on tingueu configurat el vostre ordinador baixades, el downloads. Ja farem que pugui seleccionar, però mínim producte viable, ara se'n van a parar el downloads. Tanco la creueta i publiquem el mapa. És un mapa que hauria d'haver netejat amb moltes capes. Val. Mapa, excursió. No, ja hem dit que no és un bon nom, sinó que és un mapa test. No és el pla de la calma, sinó que és tot això. Etiquetes, evidentment, em pot interessar recuperar el mapa. Jo quan tingui 1.000 mapes, com recuperaré aquell que volia? Pues des de la galeria de mapes personal, heu vist que jo he posat abans excursió. Pues, evidentment, nosaltres tenim una certa intel·ligència consultant el nom, però també consultant les etiquetes que vosaltres hagueu posat. No? Municipis, pues allà sortiran tots els mapes que tingueu en municipis. Aquí és el punt on podeu triar si és públic o privat. Si té un punt, sabem que té un punt. No sé, potser haurem de buscar una paraula més perfecta. Publicar i públic ve del mateix origen. Val. Aquí el que dieu és, si aquest mapa, publicar publicareu igual, tant si és públic com privat. Però voleu que sigui públic a la galeria d'Instamaps, potser només posant a la galeria d'Instamaps ja n'hi hauria prou. Llavors es visualitzarà, tots els altres usuaris que vagin a la galeria d'Instamaps el podran veure i consumir. Sí? Si el deixem com a privat, doncs, evidentment a la galeria Instamaps no hi haurà cap referència al nostre mapa. Podeu triar, d'acord? El deixo privat perquè no hi hagi porqueria després. Una altra cosa molt interessant, jo crec que és molt interessant aquesta, i més que lliga amb el tema de transparència. Aquí el que us diem és quines capes voleu permetre, d'aquestes que teníeu a les capes, quines voleu permetre que siguin reutilitzables per l'usuari? O sigui, si un usuari ha entrat i aquella capa diu, uau, és interessant, li puc permetre baixar la capa refugis ara com la tinc? Pues aquí podeu dir-li, pues aquesta sí, aquesta no, aquesta me la vull guardar per mi i l'altra ja m'està bé que sigui reutilitzable per la resta d'usuaris. Des del visor la gent pot reutilitzar aquesta informació, pot baixar-se de la mateixa manera que ara us explicava el tal. I el tema de la llegenda, jo evidentment un mapa sense llegenda costa d'entendre, potser encara ho hem de polir, però sapigueu que podem activar una llegenda, que aquesta llegenda puc seleccionar una sèrie de coses que vull que m'apareixin i n'hi ha altres que no. Queda més, i això no té per què saber-ho tothom, i ho haurem de fer més explícit, jo puc moure per ordenar la llegenda anant aquí. Això també va ser una petició vostra de fa un temps. Exacte. I finalment el que puc fer és publicar el mapa. Sí? Vale. Això ja ho havíem vist al principi, quan jo publico un mapa, en aquest pas de forma privada em dona dues coses, l'enllaç, que és aquest, que a més és el mateix que accedeixo si dic veure el meu mapa. Ara estem anem al visor d'Instamaps, amb el zoom que jo tenia, permeto veure. Si hi ha algunes capes, veieu, si hi ha algunes capes que el productor, l'editor, ha dit que siguin descarregables, aquí les veieu com a descarregables, aquí hi ha la llegenda amb el que nosaltres havíem dit que feia falta, podeu fer un snapshot, pipipim, i ara ens hauria de... El deu haver deixat en algun lloc, oi? Hi ha un pop-up. Ah, des de mapa, perdona. No sé si ho he fet o no ho he fet. Des de mapa, aquí. Obrir. Doncs això ens ha generat un mashup, un screenshot. Podríem imprimir en paper, tots els problemes que llavors depenem de la impressora, però bueno... I interessant, creiem, podem generar un GeoPDF. Interessant perquè, clar, Instamaps és una eina que depèn d'internet i de la connectivitat, però, ostres, jo aquest mapa el vull consumir fora. Bueno, GeoPDF, sabeu que és el format PDF, que si el consumiu des de l'Acrobat, doncs determinats Acrobat ja són capaços d'enxufar la posició del GPS del vostre mòbil sobre el mapa aquest, o si hi ha, i si no hi ha eines tan interessants com PDF Maps de Venza, que és una eina que a mi m'agrada moltíssim, perquè és molt fàcil, que consumeix el que hagis fet aquí, tu poses el teu núvol de Dropbox i allò ho estira directament i és una altra manera de consumir els mapes d'Instamaps.
farem. Nosaltres també estem treballant en la línia del mòbil i tal, però a hores d'ara això és una oportunitat molt bona. I aquí teniu també, bueno, podeu pujar i baixar per aquí, de Zoom, podeu demanar la vostra ubicació, no sempre perfecta. Ah, sí, no? Ah, no, no, això és Barcelona. Si estiguéssim connectat a un GPS i estiguéssim en un mòbil ens posicionaria molt bé, ara ho està fent per adreça IP. Podem compartir aquest mapa a través de les xarxes, fem tuit, generar un tuit des d'aquí, etc., fer cerques, i aquí, això és una novetat de l'altre dia, nosaltres generàvem el visor i dèiem que la capa que hagi triat el senyor que ha produït el mapa sigui l'única capa consultable. I tothom ens ha dit, no, és molt més interessant que també l'usuari des del visor pugui triar, pugui seleccionar quina és la capa. I això ho tenim des de fa una setmana. I acabo, no sé quin detall em deixo, ja hem publicat, ja tenim això, i em deixo, perdoneu, sí, això, que és el codi HTML, l'iframe, novament. Si això agafo, ho copio, me'n vaig al meu blog perquè jo faig excursions i m'agrada descriure l'excursió, posar-hi fotos i vull posar-hi mapes, doncs clar, quan... I aquí fa de mal dir, però ho he de dir. Vull dir, la Google, quan és fora de l'abast de la carretera o de la ciutat, no tenen segurament la informació que nosaltres tenim de camins, corriols, etc. Per tant, fer un bloc de mapes sobre Google Maps, doncs segurament té més intencionalitat aquí, segurament, fer-la sobre el castellà gràfic. Doncs això és el que intentem facilitar aquí, no? Que es consumeixi aquesta geoinformació, que es posi en valor. I copieu això, aneu al blog, escriviu tot el que vulgueu, pasteu allà com a iframe, o sigui, això, ho enxeu allà, publiqueu. Ensenya una notícia del Nació Digital mateix. De Nació Digital o qualsevol... Mira, no, és que he dit que ho ensenyaria i ho penso ensenyar. Aquí tenim algú de Sant Manat que està enrere d'aquest bloc. Tu volies Nació Digital per alguna cosa? No, per posar un exemple. La gent de Sant Manat Bici creuen Instamaps i ells fan això mateix. I fixeu-vos aquí, ara he fet un zoom que no toca, però fixeu-vos que aquí ells... Ah, mira, aquí hi ha un tema que no hem dit. Sí. Aquí la ruta, no sé, me n'he anat del zoom. Aquí a la dreta. Aquí ells ja han triat una ruta que han fet en bicicleta, l'han penjat a Instamaps, han triat una sèrie de punts i de simbologies, ens expliquen on han dinat i on han fet les coses. A més, i ara us ho ensenyo en un segon, han associat la capa panoràmica d'Instamaps perquè es vegi quines fotos hi ha en aquesta zona. Aquí, no, en funció del nivell de zoom, nosaltres podem carregar. Això és una cosa que no us he ensenyat, que està aquí. Ah, dues coses no us he ensenyat. És rapidíssim. Xarxes socials, com a demostrador hem carregat tuits referenciats. Si esteu en una zona i carregueu aquesta capa, veureu els tuits amb un determinat hashtag que hi ha aquesta zona. Panoràmio, que és aquesta capa que ha carregat la gent de Sant Manat Bici. Si cliqueu aquí, us apareix com una capa aquí més. I veieu que ha aparegut aquesta fotografia, aquestes fotografies. Nosaltres carreguem com una capa les fotografies georreferenciades de Panoràmio. I finalment, la Viquipèdia. Els articles de Viquipèdia, molts estan ja referenciats, també us els carreguem aquí. I després, disculpeu, serveis BMS. Nosaltres, ja, els que no siguem del Montgeo, potser no ho sabeu, no són aquestes cicles, però els que som de Montgeo, moltes vegades, a partir dels sistemes d'informació geogràfica, generem serveis BMS, que és una manera de veure altres mapes aquí. Nosaltres donem accessibilitat, agafeu l'adreça del BMS, l'enganxeu aquí, i també és visualitzable. Per exemple, bueno, aquest seria l'això. Aquí podríeu, molta gent ens demana, el cadastre també seria una cosa molt interessant de veure. Pues el cadastre té un servei BMS que si el pasteu aquí visualitzareu com una capa més tot el servei del cadastre. De fet, està la URL posada com... Ah, sí, és veritat. És veritat, nosaltres com a demostrador... Mapa cadastral, el segon sí, senyor, a l'esquerra. Mapa cadastral, veus? Nosaltres com a demostrador, totes les capes... No, aquí, a baix. Totes? Totes les capes, afegi capes. Hem incorporat una sèrie de serveis BMS, us permetem visualitzar el vostre, però aquí teniu el cadastre d'aquesta zona ja carregat i en funció del nivell de suma es va carregant l'àrea del cadastre que es visualitza. Sergi, què em deixo? Mapes privats? Mapes privats. Espera, què vols dir? Públics i privats. Públics i... Tot el que veiem allà, com sabem que està oficialitzat? És a dir, això ho diferencieu o no?
que aquell mapa és generat per un usuari autoritatiu o un usuari no sé què? Pues ara mateix, o sigui, a la galeria, quan algun usuari diu que és públic, se li diu que és públic. Quan es comentava, crec que us havia comentat, lo de socialitzar la galeria, bàsicament el que volem fer és precisament aquesta separació. És a dir, fem una banda d'informació, diguem, autoritativa i fem una banda de mapes generats pels propis usuaris. Això és una funció que encara no està implementada i que estarà de la mateixa forma que una de les coses que tenim al cap és el fet de poder generar que els mateixos usuaris puguin generar les seves galeries i compartir les seves galeries de mapes. Aquesta és una altra de les opcions potents. Jo em referia a quan accedeixes als teus mapes. Vols que vagis als meus mapes? Sí. Els meus mapes. Veieu, ara estic a la galeria general d'Instamaps i ara me'n vaig a la meva galeria, que només jo hi puc accedir, als meus mapes. Veieu aquí que teniu els mapes que heu generat i teniu 5 icones. La cinquena, el candau. Exacte. De qualsevol? Sí, sí, sí. Pam. El mapa només és visible a la teva galeria privada. Privada. És l'únic que tenim. Implementarem la possibilitat de que quan tu el tinguis a la teva galeria privada, algú pugui mirar d'accedir accedint a través d'un usuari i contrasenya, però és una cosa que tampoc està actualment habilitat. Sí? Sí. Pues doncs ara sí que podem començar segurament. Sí. Les preguntes ja, doncs, passem-lo. Preguntes. Bueno, fins aquí una mica l'exposició, que m'he intentat ser el màxim de pràctics i de trobar... De fet, una de les coses que hem mirat de fer va en línia del que comentava a l'inici, el fet de com ha anat creixent Instamaps, una de les coses que a vegades es passa és allò de dir, ei, és que això no funciona, o Instamaps no funciona. Bueno, Instamaps funciona, hi ha coses que són millorables, hi ha aspectes pues, que s'han de treballar una miqueta més des del punt de vista d'usuari. I d'alguna manera el que hem tractat és de presentar-vos amb les demos que ha anat fent al Marc aquells problemes que hem vist que han estat més típics. Pues, aquest Excel no me'l carrega, aquest d'això no funciona. La idea era aquesta. No voldria que, havent fet la presentació basat en això, penseu que no funciona res, no és veritat. El que sí que som conscients és que hi ha errors que es repeteixen, que hem de treballar per solucionar-los, però que de mentre el que volíem era mostrar-vos que això que us passa és una cosa que ara mateix és normal per com està dissenyat, per al moment de disseny en el que estem, però que és una cosa que corregirem. Ara, si teniu preguntes... Sí, jo volia tornar al...